La secció d'en Rafel. Rafel, benvingut a Adolescents i Cap. Moltes gràcies! Vale, ostres, que fort tinc els auriculars, m'explotarà el tímpano. Com esteu? Molt bé. Roger, Juliana, Joan. Sí? Contents Bé? Estem bé, estem. Ah, sí, mira, avui vinc a parlar d'aquesta gent, no, d'aquests éssers, com diria en Jaume, Sí. que van al cine, no?, al cinema o al teatre i treuen, doncs, el seu mòbil, veritat, no?, sí. amb la llum a tope de power, que dius, wow, chill out, bitch, or I will fuck you up, entesos? Y aquí hi ha hagut un article que diu, cuidado, si usas tu móvil en el cine o en el teatro podrían ridiculizarte así. Ah, sí? Què ha passat? A Xina i a Londres han pensat una forma original de lluitar contra això, Sembla perfecte, que sigui apuntar amb una llum a la persona que está navegando con su móvil y molestando con la luz, y de esta manera la persona pasará vergüenza. Ah, molt bé. Un focus i t'il·luminen de cop. No, una llumeta, rotllo láser. Ah, val. Sí. Que dius, bueno, a mi em sembla una miqueta fluixet, però bueno, ok. A mi m'agraden altres mètodes, com el de William Christie, que va expulsar un espectador per interrompir el Messias, que jo me l'imagino fent així, o sigui, fent la música del Messias i dient, vols fotre el camp d'aquí, inútil? Ja podem seguir, saps? O també, mira, també hi ha actors i actrius que han dit que haurien de prohibir estossegar. Sí, perquè a part, quan un estossega, la gent aprofita i tots... Clar, exacte, diuen que... Però què has de fer, morir-te? No, perquè diuen que es contagia. Diuen que no és en plan que tens moquet, sinó que es contagia. Algú Com un estossega. badall. Exacte, més o menys, sí. O com altres... Bueno. I... De fet, va haver aquí una pianista que es diu Yuya Wang, que li va dir a un senyor, li va dir, escolta, o pareu d'estossegar o jo foto el camp d'aquí. Molt bé. Que me voy. Estupendo. Li va dir en xinès, esclar. I jo tinc un mètode bastant infal·lible. Molt bé, que s'apliqui a Catalunya. Va, exacte, a veure. Sí. Que si aneu al cinema o al teatre i veieu algú, ja no només amb que sona el mòbil, que aquí la gent reacciona, sinó amb la lucecita a tope de power, Sí? o sigui, que en comptes d'apuntar amb un làser, el que has de fer és... Apuntar-lo amb una pistola. No cal la violència. És Tranquil, Joan. cridar la seva atenció. És t'aixeques i fas... Eh! I aleshores és bastant probable que aquesta persona i apagui el seu telèfon. I jo crec que si ho fem tots, serà millor, perquè si ho faig jo sol, potser em fan fora a mi, saps? I és una miqueta estrany. Poder sí. Em sembla bé, jo penso fer, però bé, cop que vagi al teatre i al cinema. Però si no hi vas mai. Exacte, jo crec que seria bastant escara. Seria l'esterno de la pel·li de Wismichu. Bastant escara. Rafel, moltíssimes gràcies. A vosaltres.